ja tornem a estar aquí una altra vegada al Farcell de Contes de Marc Jornet, el canal virtual de contes de la Biblioteca de Roquetes Mercè Lleixà. I esta setmana, com que és la setmana de Sant Jordi, avui expliquem un altre, el segon conte d'estos de dracs, de prínceps, de princeses. Avui toca un conte d'un altre drac, d'una altra bèstia terrible, i esta vegada no és de tan lluny. Ahir era de la Xina, avui és d'aquí de Catalunya. És una llegenda que s'explica i que l'he tret d'aquest llibre. Mireu, es diu Tres contes de dracs. Aquest llibre està escrit per l'Anna Gasol, Mariona Cabassa, Valentí Gubianes i Carles Arbat. Entre tots l'han escrit i il·lustrat. Està publicat per l'editorial Paula. I dins d'aquestes tres històries n'hi ha una, que és la que explicarem avui, que porta per títol, mireu, i així veureu també quina il·lustració hi ha, El drac de Banyoles. Fixeu-vos, oh, quin monstre més terrible, eh? L'heu vist bé? Mireu, quina cua també. Fa temor només de veure. Vaig explicar-vos aquesta història. El drac de Banyoles. Deixem el llibre aquí dintre. Esta història va passar ja fa molts i molts anys. Quants? Més de 1000. Era el temps de l'emperador Carlemany. I allà, al Clot del Drac, que és una cova que hi ha entre l'estany i la vila de Banyoles, hi vivia esta bèstia enorme, immensa, terrible, que tenia tot el cos cobert per unes escates punxegudes. I a més, tenia una cresta que li anava des del coll fins a la punta de la cua. Aquesta bèstia, a més, traia fum pels seus narius. I, a més, encara, si això no fos prou, el seu alè era tan pudent que feia pansir totes les plantes i tots els conreus i contaminava les aigües. Era la pitjor plaga que hi pogués haver a algun lloc i tot just se va posar a viure allà, al Clot del Drac. La gent de Banyoles estaven molt amoïnats perquè, a més, sempre tenia gana. Se'n passava qualsevol cosa que se li posés al davant, ja fos animal, planta o persona. S'ho menjava tot, tot feia cap en aquella boca insaciable. Sempre menjava. La gent amoïnada, alguns se n'anaven a viure fora. Els altres que es quedaven tancaven i barraven les portes i les finestres. No fos cas que se'ls colés a dins de casa i se'ls mingés a tots. Quina por, eh? Les mares avisaven els seus fills i les seues filles, xiquets i xiquetes, no anéssiu al Clot del Drac, que és molt perillós. La cosa anava de mal en pitjor. Cada vegada quedaven menys plantes, menys animals, se menjava tots els ramats, se menjava la gent, alguns marxaven. Però el pitjor de tot va ser que l'exèrcit, el mateix exèrcit de l'emperador Carlemany, va anar a fer front a aquella bèstia terrible i van perdre. Va guanyar aquell animalot. Oh, escolta, davant d'això, la desesperació ja era absoluta i no sabien què fer. Al cap d'un temps, un dels pagesos que quedaven allà a Banyoles va reunir-los a tots i a totes i els va dir: escolteu, he sentit que ara, des de fa poc, a l'exèrcit de l'emperador Carlemany hi ha anat un monjo que té uns certs poders màgics. Mireu, porta un canteret ple de peixos i cada vegada que és hora de menjar repartix peixos a tots els soldats i no se li acaben mai. Oh, potser podríem anar a demanar-li ajuda, a veure si sap què fer en esta bèstia tan terrible, que és el fruit dels nostres malsons, dels nostres malsons més terribles. Sí, sí, anem. Van anar tres o quatre persones de Banyoles a veure on estava l'exèrcit de Carlemany i quan el van trobar van buscar el monjo. Aquell monjo tenia un nom, li diuen Mer. I Mer, quan va sentir la història que li van explicar la gent de Banyoles, va pensar: és una feina una mica difícil, però miraré què puc fer. El monjo Mer se'n va anar amb els banyolins i banyolines que l'havien anat a buscar i quan
quan va arribar a Banyoles, el primer que va fer va ser encaminar-se cap al clot del drac. I es va plantar davant de la cova i va cridar al drac per a que sortís. I el drac, en bon punt, va treure el cap pel forat de la cova. El monjo Mer va agafar la seva estola, que és una peça de roba que porten els monjos aquí com si fos una bufanda. La va agafar i li va llançar al coll del drac. I després el va beneir. I tot seguit se va agafar el cinturó, que era com una corda, i va lligar el drac, que de cop i volta s'havia tornat manset. I el monjo Mer va estirar la corda i el drac el va seguir. I el monjo Mer, des d'aquell mateix moment, va saber que ja l'havia dominat, que ja l'havia vençut, que ja l'havia fet manso. I van estirar la corda i es van caminar cap a la plaça principal de la vila de Banyoles. I va entrar ell caminant i el drac detrás seu, i tota la gent aguaitava per les finestres en uns ulls així que no s'ho podien creure. Mira, ha vingut el drac, ha vingut el drac, però... Però diràs que no fa gens de temor, que està molt tranquil, que està molt manset. I quan van veure que no feia res, van agafar les seues forques i van sortir tots cap a la plaça i van començar a cridar: «Matem-lo! Matem-lo!». I el monjo Mer els va parar els peus i els va dir: «Tranquils, tranquil·les, que no veieu, que no veieu que no fa res. Ara s'ha fet manso, ja no es menjarà mai més a ningú, ni farà malbé res més. A partir d'ara només menjarà herbes i viurà sempre al meu costat, com si fos el meu gosset». «Oh, molt bé, que t'ho digues, monjo Mer». I el monjo Mer i el drac de Banyoles van buscar un lloc i allà van edificar una ermita. I allà se van quedar a viure. I la gent els anaven a veure. Bé, anaven a veure el monjo Mer, que havia agafat una gran fama de sant, i la gent l'anaven a veure per a demanar-li consell i per a demanar-li ajuda en algun tema delicat o per a que els anés a curar. El monjo Mer va agafar moltíssima fama i al seu costat hi va viure el drac de Banyoles, ben bé com si fos el seu gosset. Ja no va fer mal mai més a ningú. I diuen que tots dos, tant el drac com l'home, van viure fins que van morir de vells. Oh, i avui en dia, si aneu a Banyoles i pegueu una volta per l'estany, podreu arribar fins a l'ermita de Sant Mer, que és allà on van viure el monjo Mer i el drac de Banyoles. I conte contat, ja s'ha acabat. Este conte va dedicat per a tots aquells que us agraden molt les llegendes, especialment per a la gent de Banyoles, que em van ensenyar on està l'ermita de Sant Mer. Va per vatros! Anima't a participar al Reporters 2.0. És molt senzill. Envia'ns el teu vídeo indicant el teu nom i població per WhatsApp al telèfon 690 661 813, per correu electrònic a l'adreça reporters2.0@ebredigital.cat o a través de les xarxes socials de Canal Terres de l'Ebre. Reporters 2.0, un programa obert a tothom on tu ets el protagonista. Foc per la boca. Això crec que ja ho sabeu, que fan els dracs. Vale. I que i puntia terroritzat al poble perquè no menjessin les persones. Els ciutadans, sense cap altra solució, li van decidir donar drac dos ovelles per apagar la seva fam. Quan se van acabar les cebolles, li van donar vaques, bou i tots els animals que tenien, fins que se van quedar sense animals. El rei convocà una reunió i els vilatans van decidir que farien un sorteig i que donarien al drac una persona cada dia perquè se la mengés. Un dia la sort li va anar a la princesa. I tot des de... I ella
i era molt guapa i molt bona. Estava molt trista per les persones que havien desaparegut del poble. I per aquest motiu, centenars de persones s'oferiren per a substituir-la. Però el rei, afligit i adolorit, fou just i sever. La meva filla és com qualsevol altra persona, si li ha tocat a la mà. Així fou com la jove donzella sortí del castell per trobar-se amb la bèstia, mentre tot el poble mirava desconsolat com la princesa es dirigia cap a la cova del cap. Quan era a punt d'entrar, va arribar un jove cavaller en una brillant armadura muntat en un cavall blanc. La donzella se'l mirà i li digué: Fugiu! Fugiu ràpidament d'aquí, noble cavaller! Si us quedeu, apareixerà el drac i quan us vegi, us devorarà! El jove cavaller se la mira i li contesta: No pateu, princesa, que he vingut de molt i molt lluny per alliberar a vos i al vostre poble d'esta bèstia. No va tenir temps ni de dir això, que de cop i volta va vindre la fera amb l'horror de la princesa i el gat del cavaller. El drac va anar cap a la princesa. Sant Jordi va alçar l'espasa i va pegar un cop al drac i el drac va caure desplomat. De la sang del drac en van créixer roses vermelles i Sant Jordi li va regalar una a la princesa. I traduïm: el rei, quan ho va saber, li va demanar al cavaller que se casara amb qui. Trau la filla, trau-la, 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 princesa. Posa la princesa i corre, la princesa. I a canvi li donaria tot el seu tresor i la meitat de la vida. Va marxar blanc, sense dir res. I des d'aquell dia la gent del poble va viure molt tranquil·la. Cada 23 d'abril, dia de Sant Jordi, a Catalunya és el dia dels enamorats. Els nois han de regalar una rosa a la seva estimada, en senyal d'amor i respecte. I la rosa li ho dedico a la meva mama, a les iaies i a la meva novieta Paula. Hola, bona tarda. Em dic Nur Lluc Rodríguez i vaig a l'escola Sant Miquel. Faig quart A i tinc 10 anys. Avui us vaig a cantar una cançó inventada per mi mateixa. Espero que us agradi. Comencem. Sant Jordi ha arribat i a la princesa ha salvat. Els dos junts han anat a matar el feroge drac. Del drac ha sortit roses i sang. Les roses eren blanques i s'han tornat roges per culpa de la sang del drac feroge. Ja m'ha acabat.